Lo sé, pero... Presentem a les 52 edicions de la Fira del Llibre de València, Ciutat de Campanars, del últim treball de Toni Sabater. Toni, benvingut. Ciutat Moltes de Campanars, gràcies. Un llibre d'art, un llibre de paisatges, però sobretot de paisatges sentits en la ciutat de València. Sí, jo crec que sí. És un llibre que, un poc en l'excusa dels campanars, el que fem és un recorregut per la ciutat, dividint aquesta ciutat en espais que d'alguna manera estan configurats al voltant de determinats campanars. Jo el que he fet ahir és dividir el llibre, en realitat són 12 campanars dels que parle, el llibre està dividit en dues parts, la primera es diu, si no recordo malament, dels territoris del mite, que inclou 6 campanars i per tant 6 barris de la part més antiga de la ciutat. I una segona part que es diu la ciutat oberta, en la qual el procediment és el mateix, parle de campanars, parle de barris que estan configurats per campanars, però hi ha més d'una part de la ciutat, no tant el cor de la ciutat, no tant la ciutat coneguda o la ciutat que hissen les guies, sinó barris un poc ja creuem el riu en alguns casos, com pot ser el barri de Santa Mònica, que seria el barri de Sagunt, o el barri de Sant Sebastià, que seria un poc el barri de Quart de Fora, o Santa Maria del Mar, per a parlar de Cabanyal, Grau, Canyamelar, etc. Bàsicament el llibre d'estructura és hissa. I és un recorregut, com dius, en el qual pues, caben art, història, recreació... Paisatge sonor, imagina. Perdó? Paisatge sonor. Home, per supost, i també és un llibre que té una presència, té un component personal potent, perquè és un llibre que, en el qual, segons vaig contant coses, tal com l'escrivia, em venen al cap vivències personals o familiars o records més o menys col·lectius, com a ciutadà, i els clava allí d'alguna manera. Per tant, és un llibre en el sentit un poc heterodox, no és un llibre que tingui una estructura molt tancada, en el sentit que no és massa canònic, té alguna heterodoxia que altra, i en això intenta d'alguna manera que el llibre, a pesar del gran contingut que té de caràcter patrimonial, perquè no podia ser d'una altra manera, que d'alguna manera siga una lectura més lleugera, que no se faça excessivament pesat per a un públic que no està massa acostumat a llegir llibres d'aquesta classe. Com arribes als campanars? Pues a Ribes Campanars volem fer alguna cosa sobre València i no trobant, buscant una excusa o una raó o alguna manera que fora d'alguna manera un poc original. I va vindre al cap a mi i bueno, a alguns bons amics com Felip Benso i Vicent Baidal, decidirem, me digueren per quin, i per què no fem alguna cosa sobre campanars com a argument per anar passejant la ciutat. I aquesta és la raó principal. Dels campanars en realitat se parla poc, depèn d'alguns segons uns casos més, uns altres, però bàsicament el que es parla és de la ciutat i dels barris que configuren i dels quals els campanars formen una icona i un referent constant per a moltíssimes generacions perdó, que als seus peus d'alguna manera han passat la seva vida. I diferents estils arquitectònics al llarg del temps que podem estar mirant. Perfectament, a València tenim la sort també d'això, des del campanar romànic de... Ai, no me ve el cap ara. Salvador. Del Salvador, que és el més antic que tenim i està un poc apagat també, fins als més moderns, que podien ser ja els d'època més barroca, i podem fer un recorregut complet de tota, pràcticament tota la història, bona part de la història del segon mil·lenni de la ciutat. Mm-hmm. És molt interessant per això també. I els tocs de campanes, que també és un paisatge sonor que envolta tota la ciutat. Els tocs de campanes són un element també del que se fa també alguna referència, és part de la memòria sonora de la ciutat. I a més que s'ha de ressaltar també que hi ha una revifada un poc de l'interès dels tocs de campanes de recuperar perdó, tocs antics. De fet, a València tinc entès que és de les poques ciutats de l'Estat on hi ha una gent que està encarregant-se d'una manera molt fervorosa de mantindre i recuperar tocs antics. Un gremi que està ja porta molts anys. Molts anys i fent una faena més que admirable i recuperant. L'altre dia precisament estava sentint una d'ells i recuperen no hi ha pentagrames, però que no són, sinó una memòria escrita que n'hi ha de com se feien els tocs i d'una manera molt particular, molt mediterrània, allunyada als tocs d'interior de la península. I bé, crec que és una feina íntimament lligada als campanars i d'alguna manera, per tant, al llibre. Quan vegem els gravats antics de la ciutat de València o del paisatge valencià, gravats en molts casos però són idealitzats, sempre se veu el skyline que tenim són murades i campanars. I cúpules. I cúpules, però ara no els tenim. I palmeres. També, moltes. Però ara no els tenim. Sí.
Bueno, este, pena, ¿no? Es tenim en parte. Lo que, es que campanars pasa. Estan, claro, però no el, tenim el mateix skyline. No, no, és el preu del progrés o d'algun excés arquitectònic i altre i d'un excés que probablement en determinades zones no hauria d'haver-se permès una construcció, però bueno, són coses que venen ja de probablement de vora d'un centenar d'anys arrere i que bueno, de conformar-nos en el que tenim. De totes maneres, encara si s'afina la vista, encara se pot percebre un poc aquell perfil del que va dir Víctor Hugo d'una manera molt exagerada, de les ciutats 300, mai van ser 300, però sí un fum, molts més, uns quants més des que hem conservat, i crec que és un paisatge a mantindre i d'alguna manera definitori. A mi m'agradaria que d'alguna manera és València, entre moltes altres no sé, visions o característiques, tinguera la de definir-se com una ciutat de campanars. Crec que és una bona, una bona promoció. Pues que demanem aquesta idea, ciutat de campanars. Toni Sabatés, Llibres de la Drassana, un plaer per portar els campanars així a la Fira del Llibre i posar en valor la ciutat de València en aquest aspecte conegut, però no posat en valor fins ara. Molt bé, un plaer. Moltíssimes gràcies a vosaltres.